El 37è Festival Peralada d'Estiu ha començat amb un gran èxit gràcies al tenor britànic Freddie De Tomaso, qui ha inaugurat l'esdeveniment amb un recital d'alta qualitat a l'Església del Carme. Acompanyat per la directora d'orquestra i pianista Audrey Sanghill, De Tomaso ha ofert una interpretació encomiable de peces de Verdi conegudes i menys populars, agradant especialment amb la seva passió i talent. El públic ha ovacionat dempeus el tenor i la pianista, mostrant el seu reconeixement per una actuació excepcional. Com a visos, De Tomaso ha interpretat l'ària El Lucevan Le Stelle, de Tosca, i una napolitana, tancant així amb gran èxit d'aquesta inauguració del Festival de Peralada. El Festival Peralada també ha reconegut el Gran Teatre del Liceu amb la Medalla d'Honor en commemoració del seu 175è aniversari. Aquesta ha estat la primera vegada que la institució rep aquest prestigiós guardó en reconeixement a la seva estreta col·laboració amb el Festival Empordanès durant més de 37 anys. L'acte ha comptat amb diverses personalitats de la cultura i de la música catalanes.